Stop. Tu pots. Stop. Tu pots. Stop. Tu pots. El Departament d'Ensenyament de l'Ajuntament d'Igualada ha llançat la campanya Stop, tu pots, que vol lluitar per conscienciar i prevenir l'assetjament infantil i juvenil. Es tracta d'un espot audiovisual on hi participen diferents personalitats de la ciutat d'Igualada i que es vol fer ressò d'una problemàtica que preocupa profundament la societat. Per fer front a aquests comportaments que provoquen problemes de convivència amb els joves, és necessària la implicació de pares i educadors que s'han d'anticipar a la situació. La iniciativa l'ha desenvolupat l'equip del projecte Marta i la gravació i edició ha anat a càrrec de Bernat Enric. El locutor Quim Morales, el xef David Andrés o l'actriu Lloix Bertran són algunes de les cares conegudes que participen a la campanya Stop, tu pots.